Hola, anem a veure què és la robòtica. Amb aquest esquema d'aquí intenta representar i explicar d'una forma molt senzilla què és la robòtica. Li podríem donar moltes definicions de robòtica, eh, començar a parlar de la història, de on ve la paraula robot. Al final el que ens interessa és entendre què és la robòtica i com funciona. I què el diferencia d'un sistema informàtic, d'un ordinador, per exemple. No? Anem a veure, la robòtica és un sistema que està caracteritzat perquè sempre que tingui alimentació, o sigui que tingui energia, i aquesta energia normalment li ve de corrent elèctrica a través de bateries o senzillament perquè està endollat a una font d'energia elèctrica, com un endoll, per exemple, doncs funciona de manera autònoma i amb una certa, diguem, intel·ligència. I per acometre aquestes accions intel·ligents, aquest funcionament autònom, el que anomenem un robot té dues parts diferenciades, un hardware i un software o programari. Vale, i fins ara això sembla perquè no un ordinador és un robot. Pues precisament perquè un robot no necessita arrencar el sistema operatiu, no necessita entrades de l'usuari una vegada que té corrent elèctrica. Funciona de manera autònoma i funciona de més a través de estímuls, que diem inputs o entrades. Aquests estímuls són captats per uns sensors. Aquests sensors generen una resposta que pot ser generen una senyal que és enviada per mitjançar de la placa controladora al software, el programari que està integrat dintre d'aquest sistema, i aquest software mateix crea o té integrat un comportament de resposta en aquesta entrada o en aquesta senyal o en aquest input. I aquest comportament qui el genera? El generen el que anomenem actuadors, que ara parlarem del que és un sensor i el que és un actuador. Un actuador que fa accions. Per fer un símil del que seria un actuador i un sensor, que seria la placa controladora amb un ésser humà, doncs la placa controladora seria el que és el cervell, els sensors serien els 5 sentits que se diu que té qualsevol humà, no? La vista, l'olfacte, el gust, el tacte, l'oïda, tot això serien els sensors. Els actuadors que serien, doncs, per exemple, una mà, seria el sistema de veu, tot el sistema muscular, peus, mans, braços, inclús ulls, també podrien ser considerat. Tot el sistema muscular, bàsicament, seria considerat els actuadors. I què fa un actuador? Doncs fa accions. Fixeu-vos que si jo rebo un input, una entrada, els meus ulls reben un input de que ve un objecte cap a mi, què faran? Enviaran un ordre al cervell i aquest cervell farà que intenti apartar-me o que, per exemple, intenti aturar amb la mà l'objecte que ve cap a mi. No? Això serien les accions. Apartar-me o aturar, per exemple, amb la mà l'objecte que ve cap a mi serien les accions, i els actuadors serien, per exemple, el meu sistema muscular que fa que em mogui cap a un cantó cap a l'altre per esquivar l'objecte que ve cap a mi, o la mà que intenta aturar l'objecte que ve cap a mi perquè no em faci mal. No? I si un robot funciona de manera autònoma, això és el que el diferencia bàsicament d'un ordinador o d'un mòbil, que funcionen de manera autònoma una vegada que estan programats. Clar que hi ha cada vegada més estan dotats d'una certa intel·ligència, per exemple els mòbils que són capaços de fer accions quan detecten algun
algun input, no? I clar, a vegades és difícil diferenciar actualment amb el hardware i software que hi ha a la nostra vida quotidiana, tot això que he dit, de sistemes com per exemple pugui ser un mòbil, no? Que tenim allà sobre la taula i si li diem ok Google, fes tal cosa, fes una cridada no sé qui, pues se posa en marxa i se posa a trucar, no? I clar, l'actuador que seria pues, el propi sistema que fa i quina acció fa? Trucar per telèfon perquè ha detectat una entrada amb el sensor amb el micròfon, una entrada de veu que l'ha enviat a un software, aquest software ha reconegut una senyal que és que vull que cridi a una persona concreta i aquesta senyal ha sigut reconeguda per el software i el software ha enviat a l'actuador que seria el programa que fa que se posi en marxa el telèfon i faci una trucada a un número de telèfon concret. Vale. Però bueno, un robot és això, o sigui, hardware, software i a més el hardware té dos tipus d'actuadors, de sistemes integrats dintre del hardware, que són els sensors i els actuadors. Els sensors són els que són capaços de detectar una entrada concreta, cada sensor ho fa amb una entrada concreta, i els actuadors fan accions si el software està programat perquè amb aquella entrada concreta se generi una acció. I bàsicament això és un robot, un nen que funciona de manera autònoma sempre quan tingui corrent elèctrica. Val? Bàsicament seria això.